El projecte Igualments forma part del macroprojecte MENS de les entitats que configuren Plataforma Educativa. El projecte Igualments fa incidència als següents objectius globals de desenvolupament de l'Agenda 2030. Educació de qualitat, igualtat de gènere, treball decent i creixement econòmic, reducció de les desigualtats i aliances per aconseguir els objectius. I va enfocat a totes les entitats del grup Plataforma Educativa, tant a les persones ateses com a les persones treballadores. El nostre objectiu és visualitzar el que fem en el nostre dia a dia, relacionats amb serveis de les següents temàtiques: igualtat, comunicació inclusiva, drets humans, tolerància zero a l'assetjament de qualsevol tipus. Aquestes accions es vinculen a les accions en perspectiva de gènere que desenvolupem. Objectius i seguiment del Pla d'Igualtat, campanyes i commemoració de dates, 8 de març, 28 de juny, 25 de novembre, xerrades i formacions amb les persones treballadores dins el pla de formació, tallers amb les persones ateses desenvolupats a través de la participació activa de l'equip del personal i grup de persones ateses del servei. El projecte Igualments es promociona a través de l'àrea de responsabilitat social corporativa i amb l'agent d'igualtat. Aquest projecte té una metodologia pròpia denominada MENS, on es potencia la participació activa de les persones ateses i treballadores amb la tria de temàtiques concretes a treballar a cada servei de manera anual. Drets de la infància i adolescència, drets de les persones amb discapacitat, drets humans, estereotips de gènere, mites de l'amor romàntic, relacions de parella positives, diversitat sexual i de gènere, corresponsabilitat de les tasques de la llar i de la cura, comunicació inclusiva, visibilitat de les dones, violència masclista, ciberassetjament, masculinitats positives, entre d'altres. Un cop triades les temàtiques, es desenvolupa la creació del taller de manera conjunta amb l'equip i de l'activitat resultant s'inclou a la nostra maleta pedagògica, que s'avalua i actualitza de manera anual, tenint en compte l'edat de les persones i la tipologia del col·lectiu. D'aquesta manera, potenciem la perspectiva de gènere i evitem l'assetjament als nostres serveis. Les entitats de Plataforma Educativa, compromeses amb la igualtat i la tolerància zero a l'assetjament.